Hola, aquesta és la segona part del vídeo de pronoms febles que vaig fer, que anava sobre el CD, el CI i com els barrejàvem. Quedàvem fer un parell d'exemples més i anar a un cas especial. Som-hi, doncs. Teniu una oració, poso el subjecte perquè el veieu, és a dir, en aquest sentit indica que és obligació, és a dir, tu dona el llibre a les noies, és una obligació, això ho hem de tindre en compte al final. I ara què farem? Simplement hem vist que és un complement directe i un complement indirecte. Sabem que dels CDs, repassem, n'hi ha de tres tipus: determinat, amb article o demostratiu, el CDI, que és indeterminat, amb algun quantitatiu o res, i el CDA o CD neutre que dèiem és amb això, allò o una oració subordinada. Bé, què tenim aquí davant? El llibre. Per tant, és un CDD. Si fos aquest llibre, no es veu massa bé el reflex, però aquest llibre seria exactament el mateix. Seria un CDD. I com que és singular, doncs li poso el segons el quadre A que teniu en el primer full del PDF. A les noies és el destinatari, són el destinatari d'aquest llibre, i de CI només en tenim dos, en singular li i en plural els. Recordeu, no existeix lis i tampoc existeix les com a complement indirecte. Per tant, sigui masculí o femení, si és plural, sempre li toca els. Un cop fet això, hem de muntar l'oració. Què hem de saber? Primer, si és obligació o no, i després el pòdium, per l'ordre dels pronoms. Si és obligació, què passa? Doncs que els pronoms van després del verb. Si fos un enunciat, anirien abans. D'acord? Molt bé. Doncs si van després, jo poso el verb. Recordeu que en català ara ja han tret la major part dels diftongs, dels accents diacrítics, i només en queden 15. D'acord? Ens fa estrany, però és així. Bé, el llibre a les noies, quin poso? El o els? Hem de recórrer al pòdium, i el pòdium bàsicament era per recordar les posicions que ocupen. Recordeu, CI va sempre davant, excepte quan hi ha aquesta cas especial, que parlarem després, CD i CC. D'acord? Aquest seria l'ordre habitual. Bé, doncs, què poso? No és cap, de moment ja veurem, no és cap cas especial, per tant, posarem primer el CI. D'acord? Bé. Els. No faig res, és important, no faig res encara. Jo només col·loco el pronom en l'ordre que m'ha dit el pòdium, d'acord? I ara el següent. El. Ara, què he de fer? He de començar per quin espai? Recordeu? Sempre per la dreta. Recordeu que l'apòstrof és de dretes. Per tant, sempre començaré per aquí. Mai per aquí. Sempre és, en primer lloc, aquest d'aquí. Molt bé. Puc apostrofar una S, aquesta S amb aquí? No puc apostrofar. Per tant, què hi poso? Guió. Recordeu, ho vaig posar a l'anterior vídeo amb una franja blava amb lletres. Quan els pronoms estan darrere el verb, o bé van amb apòstrof o amb guió, però mai separats del seu verb. Davant, en canvi, si no hi ha apòstrof, no hi poso res. Però aquí, sí. Els pronoms, repeteixo, molt important, els pronoms que van després del verb sempre van enganxats amb el verb. Sempre, ja sigui amb guió o amb apòstrof. I recordeu, dos apòstrofs no poden ser. Molt bé, ja tinc aquest. Ara anem al segon espai. Puc apostrofar dues vocals? Òbviament sí. Quina me menjo? Sempre la dreta, perquè a més el verb és intocable. Per tant,
Què faig? Trec la E del pronom i apostrofo. Ara sí que ja tinc feta l'oració. Segon exemple. Tenim aquesta oració, que és d'obligació, d'acord? Per tant, ja sabem que els pronoms aniran després del verb. Tenim un complement directe, que també és determinat perquè té un article, recordeu, aquella carta o aquesta carta seria el mateix, i amics. Fem com abans, li toca la i li toca els, perquè és plural, i només hi ha li, els. Molt bé, segons el pòdium, sabem que hem de posar el CI i després el CD. Molt bé, doncs primer el CI, primer el verb, òbviament, perquè hem dit que era obligació, per tant els pronoms van després. Els, la. Repeteixo com abans he dit, és molt important, en aquest pas no faig res, simplement em limito a posar els pronoms amb l'ordre del pòdium. Dit això, ara sí, hem de veure l'últim pas, sí, apostrofo en guió. Sempre per la dreta, no em cansaré mai de dir-ho, sempre per la dreta. Primer, la dreta. Puc apostrofar els i la? No, perquè no tinc ni vocal, per tant, guió. Segon pas, segon espai. Puc apostrofar dues vocals? Sí, en aquest cas, no. Per què? Perquè jo us vaig dir que iu en realitat és com si fos això, o això, si fos amb E. És un diftong en aquest cas decreixent, i els diftongs no es poden apostrofar. Si no us en recordeu d'això de diftong, simplement memoritzeu aquestes dues terminacions. Eu, iu, no es poden apostrofar. Molt bé. Si jo no puc apostrofar-los, doncs què faré? No puc deixar-ho en blanc, perquè ja sabem que els pronoms van enganxats després del verb. Per tant, li posaré en guió. Molt bé, però hi ha un quadre, aquest quadre que ara esteu veient, que és una mica especial, una mica punyetarot. I és que em diu que no puc posar verb guió els. He de canviar. He de posar verb guió l'ús. I ara sí tindríem acabada l'oració. Vigileu amb el quadre aquest dels canvis. D'acord? Tercer exemple. La mare obria una llauna pels gats. Recordeu que no diem la, però s'ha de posar, és pare en castellà. No és obligació, perquè simplement ens anuncia un fet, i a més és un fet passat, amb la qual cosa no pot ser. Tinc un verb, tinc un complement directe i tinc un complement indirecte. De quin tipus és el CD? Què tinc aquí? Un indeterminat, o en aquest cas podria ser també un quantitatiu, si parlem de la quantitat 1. Per tant, és un CD I. I segons el quadre, ja sabem que li toca en. Pel que fa al CI, ja ho hem vist abans, és plural, per tant, li toca els. Arriba l'hora de muntar. Com que no és obligació, primer van els pronoms. Amb quin ordre? Ja ho sabem. D'acord? Primer el CI, que és els. Després tinc el en i després el verb. D'acord? Molt bé, què hem de fer? Últim pas. Apostrofar, enguionar no, perquè davant no n'hi va. Per tant, per on comencem? Com sempre, per la dreta. Sempre per la dreta, l'espai que hi ha més a la dreta. Puc apostrofar això amb això? Aparentment, no, perquè hi ha una N. Però resulta que el N, igual que li passa al, es pot girar. Si jo ho giro, representaria que tinc una E. Què faig? Apostrofo. Com que ja he posat un apòstrof i davant no hi pot haver guió, no faig res més. Com queda? Els n'obria. Ja us vaig dir, quan es tracti del CDI, torneu a posar el quantitatiu, que queda més rodó. Si us fixeu, ara sí queda més tancada l'oració, més rodona. D'acord? Següent exemple.
Portaré regals a l'avi. No és obligació, perquè a més és en futur, i tinc un verb, un complement directe i un indirecte. Quin tipus de CD és? Com que no hi ha res davant, recordeu aquest símbol, com que no hi ha res davant, és un CDI, per tant, li poso en. CI, només hi ha singular i plural. Aquesta és singular, li toca li. Col·loquem, repeteixo, no és obligació, per tant, primer els pronoms. Quin ordre? Pòdium. CI, CD i el verb. Recordeu, no intenteu fer això directament. Col·loqueu les peces i després ja anirem marcant si porten apòstrof o no. Molt important, no les torneu a fer directament. Molt bé, com sempre, primer espai de la dreta, puc fer res aquí, tot i que aquest ja sabem per l'exercici anterior que el puc girar, aquí tinc una consonant, per tant no puc apostrofar. Molt bé, fora, res, en blanc, davant no hi ha guions. Seguim, segon. Puc apostrofar això? Sí, són dues vocals, però quina de les dues me menjo? Sempre que es pugui la de la dreta. I l'oració, encara que ens soni molt estrany, perquè no la diem, és l'importaré. I aquesta és la solució correcta d'aquesta oració. Última oració d'aquests exemples. S'ha menjat 2 paquets de galetes. Verb. S'ha menjat. No la S. El verb és això, ha menjat. 2 paquets de galetes és la cosa que ha menjat. Per tant, complement directe. Quin tipus de complement directe és? Mirem davant. Què té? 2. És un quantitatiu, per tant, li toca CDI. I sempre el CDI sempre és N. Ja està. No hi ha res més. Però resulta que aquí se'ns planteja una qüestió. Resulta que això també és un pronom. Què fem això? No surt al quadre. I ara què farem? Molt fàcil. Sempre que trobeu un pronom a l'oració, sempre va primer, independentment del pòdium. Repeteixo, sempre que tingueu un pronom ja substituït a l'oració, el tornem a posar i el posem en primer lloc. Anem a fer-ho. No és obligació, per tant, primer els pronoms. No tinc CI per fer el pòdium, però sí que tinc el pronom que ja hi ha. El poso. I com el poso? Sencer. Què vol dir sencer? La S què és? Es. Però jo el poso sempre amb la E a la dreta. Per què? Per l'apòstrof. Recordeu que sempre s'apostrofa a la dreta? Poseu la E. Encara que aquí fos es torna, d'acord? O es menja, tal. Sempre poseu el C. D'acord? Molt bé, doncs jo l'agafo el C i el poso en primer lloc, sense fer res, recordeu. Ara l'altre pronom, en, i ara el verb. Molt bé, últim pas. Sempre per l'espai de la dreta. Puc fer alguna cosa aquí? Tenint en compte que l'N es pot girar? Sí, oi? Aquesta E es pot apostrofar amb la A, perquè la H no compta. Com que ja he posat un apòstrof, aquí res. I com que és CDI, sempre és millor acabar amb el quantitatiu. Ara ja teniu l'oració substituïda. Se n'ha menjat 2. Si us fixeu, es pot fer directament, perquè aquesta sí que la diem. Però és molt important que seguiu els passos. D'acord? Ja veureu com les oracions totes surten al final bé. Però hem de tindre ben clar els passos i sobretot aquells quadrets, com el que hem vist abans, d'allò dels guions que es canvia a l'1. Aquest últim quadre, tingueu-lo present. Bé, ara és el torn del cas especial. Recordeu aquell asterisc del pòdium? Doncs ara parlarem d'aquest cas especial. D'acord? El que explicaré ara no serveix pel valencià, perquè el valencià no fa aquest canvi. D'acord? Bé, dono el llibre a ma germana.
que tinc aquí el, per tant és determinat, li poso el. D'acord? Si és singular. Molt bé. Un avís molt important. Sempre que tingueu un li, sigui el que sigui, sempre pareu. Pareu. D'acord? Per què pareu? Perquè resulta que si teniu un CDD, atenció a la D, petita, perquè és un CDI o un CDA, ja no s'ha de fer el canvi. Si teniu un CDD més un li, aquest li es transforma en I. Això que sembla una mica complex, quan ho practiques ja veureu que no ho és tant, i més si t'hi fixes en castellà. Bé, què passa doncs? Que aquest li transformat en I ja no és aquí dalt del pòdium, sinó aquest asterisc finalment pren la forma d'un I, però sempre al final, perquè els Is sempre van al final, sempre, sigui complement indirecte amb el canvi aquest, sigui un complement circumstancial, que ja veurem més endavant, el I sempre va a l'últim. Per tant, no és obligació, li tocaria primer aquest, però com que és un cas especial, li toca I, i va a l'últim lloc. Per tant, primer posarem aquest. El I dono. I ara l'últim pas, insisteixo i em faig passar, t'ho sé. No feu aquest pas directament. Poseu els complements, els pronoms directament i després feu l'últim pas, amb tranquil·litat. Quin espai? La dreta. Puc apostrofar això? No. Primera perquè tinc una D. I segona, el I, és impostrofable. Com se diu? Impostrofable. Ara, no es pot apostrofar, així ho acabo abans. D'acord? Hi ha pronoms que no es poden mai apostrofar. Sí que se'ls hi pot apostrofar, però ells no perden cap vocal. El I és un d'ells. L'altre és el I. I no perd ni una vocal. El li tampoc. El U tampoc. Més que res perquè si us fixeu quedaria com molt estrany. D'acord? Bé, doncs si no puc apostrofar perquè tinc la D i a més el I és intocable, vinc aquí. Segon pas. Puc apostrofar el I. Home, tinc consonant i consonant en primera. Plac no compta, per tant tinc una vocal. Oh, aquí no. El L se gira. Penseu. El arbre, què fem? L'arbre. Per tant girem el L. D'acord? Què faig aquí? El mateix. Trec la E, com si fos l'arbre, i li poso apòstrof. Li dono. Fixeu-vos què passa en castellà. En castellà seria le doy el libro. Dieu el mateix sense dir libro. Què quedaria? Se lo doy. Què li ha passat al le? Ha desaparegut. En què s'ha convertit? En el se. Veieu? Doncs en català igual. El le castellà, quan substituïm el complement directe, es transforma en se. Le dio el libro es transforma en se lo dio. Però aquí també és, fixeu-vos, és que és el mateix. Canviat d'ordre. D'acord? Sí? Veieu? És al revés, però és el mateix. Segon exemple de l'excepció. Una altra oració, molt semblant a l'anterior, dono la carpeta al secretari, per exemple. SDD, per què? Perquè tinc un la, per tant li toca la. El CI és singular, li toca l'I. Iep! Què he de fer? Parar. Tinc un CDD més l'I? Tinc un CDD més un li? Sí. Per tant, què li toca? A canviar-se a I. I ara muntem.
Primer ha d'anar al CD, perquè el I va al final, recordeu? Poso l'A, poso I, no faig res. I el verb. Últim pas. Puc apostrofar això? Ja hem vist abans que no, perquè hi ha una D i perquè el I és intocable. Molt bé. Puc apostrofar això? Sí, perquè tinc una vocal i una I. Sí, però no. No sé si recordeu. Si tinc un lloc aquí per posar. Això no s'apostrofa. La història no s'apostrofa. Per què? Perquè és un la més una paraula que comença per una I àtona. Què vol dir àtona? Que no és la forta. Quan això passa, quan hi ha un la més una paraula que comença per I o U àtones, no s'apostrofa. Què tinc aquí? Fixeu-vos. És el mateix. Per tant, encara que ens sembli estrany, no s'apostrofa. Per tant, l'oració ja està acabada. Últim exemple de casos especials. Tu, per tant, obligació, porta aquells rebuts al director. Rebuts. Complement directe. Tinc aquells, que és el mateix que els rebuts. Per tant, directe. Per tant, els. Si mentrestant que faig el vídeo veieu alguna cosa que no enteneu, pareu, mireu el dossier i ho complementeu. I si no, doncs m'envieu per correu una notificació. Ja està. I, òbviament, és li perquè és singular. Tenim un CDD i un CI. Com que tinc un CDD i tinc un li, aquest li es transforma en I. I com que va amb I, al final. Què passa aquí? Que és obligació. Per tant, primer poso el verb i després col·loco en ordre, sense tocar-los, els pronoms que m'han sortit. El I, en aquest ordre, perquè el I va al final, ja ho hem dit. Començo sempre pel segon espai de la dreta. Puc apostrofar això? Aquest podria ser, perquè és una vocal sense perdre res, però aquí tinc una consonant, per tant, no puc apostrofar. Què passa després del verb? Que si no puc apostrofar, he de posar obligatòriament guió. Seguim. Segon espai. Puc apostrofar? Sí. Qui m'apostrofo? Sempre a la dreta, que es pugui. En aquest cas, a més, hi ha el verb, que és intocable, per tant, qui surt perdent aquí és la E. Porta'ls-hi. Aquesta sí que la diem. De les poques que diem en combinació, que són correctes. I en castellà, lleva se las. És el mateix. Lleva el director estos recibos, lleva-le los recibos. Si substituïm recibos, lleva se los. Veieu com el le canvia a se? Doncs aquí, igual. Passa que és invertit.